L'objectiu del pla de participació ha sigut demanar a la gent, a la ciutadania, als tècnics municipals i als polítics en quins temes es creu que la seva aportació pot ser més important per aportar criteri i decisió a l'hora de prendre les decisions des de l'àmbit polític. El que fet és treure unes conclusions sobre quins temes la gent li interessa participar i el que hem fet és determinar una sèrie d'actuacions que són les que volem desenvolupar. Principalment la queixa o la crítica on la gent volia tenir més ànsies de poder participar era amb el tema de mobilitat. Això ens implica que nosaltres volem fer un pla de mobilitat en la qual la participació de la ciutadania sigui possible. I amb els temes urbanístics també realment hem definit una sèrie d'actuacions en la qual els projectes estratègics d'urbanisme també inclouran la participació. De fet, l'important també del pla de participació és que parlant abans que es comenci a redactar el projecte de la participació, el tens en compte a l'hora de definir tots els passos que has d'anar fent. Per tant, és molt important que la participació sigui integrada des del principi del projecte i no com una part annexa, que és el que moltes vegades s'ha vingut fent perquè no se tenia aquesta cultura de participació. La veritat és que la gent vingui a participar físicament en el ple és complex perquè tothom té moltes coses a fer a casa seva i per tant no li ve de gust potser venir i desplaçar-se fins a l'Ajuntament. El que nosaltres fem és, aprofitant que tenim un canal com internet, obrir aquesta participació per tal que la gent ens pugui fer les seves preguntes i nosaltres les recollirem i també seran traslladades en el ple i seran contestades. El que passa que també tot s'ha de dir que encara no hem definit exactament de quina manera la gent podrà fer arribar aquestes preguntes.